Número 9, expedient 669/2019, proposta d'aprovació inicial de la trans fiscal número 1/2019, reguladora de la taxa per a la prestació de serveis, realització d'activitats i d'ús a edificis i instal·lacions municipals. Gracias, Val. Bueno, pues a causa de la propuesta de aprobación del reglamento regulador del uso de la estación, ahora lo que llevamos a aprobación es la tasa. La tasa diaria sería de 15,62 euros cada día. Es un punto de partida. Como sabéis, las tasas no pueden tener afán recaudatorio, sino tienen un afán de que lo que se debe recaudar es lo que nos cuesta el servicio. Está claro que este servicio a lo largo de su vida es un punto inicial, como acabo de decir, va a ir mejorando y vamos a ir invirtiendo, con lo cual, bueno, pues se ha tenido en cuenta lo que supone el personal de limpieza, lo que supone las amortizaciones, los servicios de mantenimiento y conservación aproximadamente, y bueno, el seguro de aseguranzas, como es un seguro genérico que ya está calculado encima de otras tasas, pues lo hemos mantenido a cero, pero ya os digo, es una tasa inicial, sale a 15,62 euros por día y seguramente que se tenga que ir modificando a lo largo que vayamos haciendo inversiones, a lo largo que vayamos viendo el suministro, el gasto de suministro de agua y electricidad que vamos generando. Qualcú vol afegir? Ja ho... Bé, com bé ha dit Natàlia, un punt de vosaltres, reglament jurídic, com tu, un reglament fiscal, i com s'ha cridat, surt un preu per l'estudi econòmic. El que passa és que l'estudi econòmic per nosaltres té unes mancances que m'agradaria comentar-les aquí i que m'agradaria que se tinguessin en compte també, que considero que són importants o que puguin ser importants. Com hem dit, nosaltres ja trobam que aquí en el 62 trobam una tassa molt insuficient per el que pot succeir o hi pot haver allà, i més perquè venguin persones de fora que per aquí en el 62 puguin disfrutar d'unes instal·lacions, unes instal·lacions municipals del municipi de Son Cervera. Bé, el primer de tot, dins els gastos del personal, dins l'estudi econòmic, m'ho crida un poc d'atenció, m'ho diu la netejadora, el cost d'una netejadora, més d'uns de la seva seguretat social, un personal oficial de brillada, en el seu cost, i després no sabem com s'arriba la quantitat de... És a dir, m'ho poses total que cobro anualment, però quin és el valor que s'estableix, quin percentatge, el percentatge sí, ho sabem treure, però perquè s'ha triat aquest percentatge per calcular que els gastos de personal van ser de 1791,08. És a dir, no veiem en aquest estudi econòmic per què s'aplica aquest percentatge o de bon treu aquest percentatge i per què no s'aplica més o menys. No mos queda reflexat aquí de dins i mos crida l'atenció. Després, una altra cosa que mos crida l'atenció, tornem a la mateixa, xerrant d'amortitzacions. Les amortitzacions aquestes no sabem a què fa referència. El mobiliari que posarà l'Ajuntament, on no tenim cap inventari, i mos surt una quantitat, quan en moments d'ara no tenim cap inventari, que ve en el que havíem dit antes a la reguladora. Com que no hi ha inventari, aquí mos surt una amortització d'un 801%, però no sabem quin material hi haurà perquè siguin aquestes amortitzacions. I una altra cosa que sí que mos queda molt d'atenció, i aquest sí que mos fa un poc més de pena, que no se té en compte res de residus, no se té en compte res de residus que se puguin generar allà. Residus, és veritat que podrà que hi hauria un contenedor, però en cap moment veiem que no hi ha cap cost de residus, i com sabem, encara que reciclin, que posin vidre, que posin el cartó, que posin els envasos, no sabem de quantes tones se pot juntar al cap de l'any si això se llogués cada dia, i a Son Cervera sí li costa un dos més, i aquí en aquest estudi econòmic no s'ho ha reflexat. D'aquí a segon bé, que nosaltres consideram que 1562 era poc, perquè consideram que té totes aquestes mancances que són molt importants. Nosaltres consideram que són molt importants. I és el que volíem fer referència. Com hem dit abans, no podem votar a favor, perquè la reguladora no l'hem votat a favor, no perquè no estiguem d'acord de l'ús
dels edificis de l'estació, simplement que no estem a favor que s'utilitzi per una quantitat tan petita i el poble li hagi de costar, segurament no sigui així, però com que no ho sabem i no queda regulat, li hagi de costar més del bé del que li costarà. Moltes gràcies, Jaume, per la teva intervenció. Como ya he dicho en un principio, esto es un cálculo estimado de lo que nos puede costar el mantenimiento y el uso de las instalaciones. Nosotros, este equipo de gobierno, apuesta por instalaciones públicas que no tienen que suponer un alto coste. Dices que está muy por debajo. Insisto, si vas a utilizar las casas de Sontalent en Manacor, estamos en la media, son 15 euros. He insistido al principio de mi intervención, seguramente se puede incrementar. No sabemos los gastos de suministros eléctricos, de suministros de agua, de suministros en general, de residuos. Partimos de una tasa baja porque queremos y creemos que las casas se van a utilizar y se van a disfrutar, y a lo largo de su vida iremos actualizando una ordenanza fiscal. Pero si bien es cierto que ya no se ha aprobado la ordenanza reguladora, entiendo que no apruebes la ordenanza fiscal. Sobre la tabla que me comentas, no podemos imputar al 100% el sueldo de una limpiadora, igual que no podemos imputar al 100% el sueldo de un peón de brigada, porque no van a estar al 100% de su jornada laboral en las instalaciones municipales. Hemos utilizado un tanto por ciento de lo que supone su jornada, que nosotros hemos estimado, insisto, son estimaciones, dado que la estación en estos momentos está cerrado, y en base a las estimaciones que tenemos y en base a lo que creemos que van a solicitar las casas y en base a lo que creemos que el personal de limpieza va a tener que estar haciendo uso en su jornada laboral de limpiar las instalaciones, pues es un cálculo aproximado, insisto. A lo mejor para ti 1.791 te parece bajo, para nosotros, insistimos, creemos en los servicios públicos de calidad, y los servicios públicos y de calidad no tienen que ser con un precio elevado, y no tenemos que incrementar el coste de la tasa porque vengan gente de fuera de Sonsalvera a utilizarlas, porque la tasa no tiene afán recaudatorio, como ya he dicho antes. La tasa, su intención es recaudar lo que te cuesta, ni más ni menos. No nos podemos lucrar con ello. Sí, puc intervenir. Doncs, estic, com he dit abans, no exactament, no, jo no he dit res del que tu m'has dit. Jo només he dit que aquest estudi econòmic no reflexava, tu has dit, és unes estimacions que nosaltres tenim, que nosaltres creiem, però molt bé. Vull dir, sou vosaltres que governeu, sou vosaltres que ho triar. L'únic és que aquí no se reflexava quin tant per cent, i demanava a veure quines estimacions havien preses per valorar el personal. Indiscutiblement no pots posar netejadores 24 hores ni tota la seva jornada allà, però no sabíem en base en el que ha de ser el preu baix perquè som talent o en altres puestos se fa així. Jo el que se fa si som talent te garantís que no és molt interessant per nosaltres, perquè estem xerrant del municipi de Sonsalvera i no de Manacor. I repetesc, m'encantaria que funcionés i que sempre anés bé, i després tipus popular m'encantaria això. I una altra cosa, ja donant per suposat que se llogarà els 365 dies, cosa que tampoc sabem si passarà, i els cots seguiran sent els fixos, se lloguin o no se lloguin. Per tant, són deficiències que creiem que hi ha en aquest estudi econòmic. I ja per acabar, que no té res a veure, considero que haguéssiu pogut aprofitar aquest reglament, o, perdona, aquesta ordenança fiscal, simplement per una cosa que m'ha cridat l'atenció. En el fet imposable de l'acord d'esbatla, només un paràgraf posa a lo darrer. L'estació de Sonsalvera, el qual es troba cedit durant un termini de 12 anys, i de terrenys, aparcaments de caravanes. Posa aquí. Considerant que torna a venir l'estiu, ja vàrem dir que teníem uns aparcaments cedits perquè posessin caravanes on consumien una aigua pública que apoyava, considerant que hagués pogut aprofitar aquesta ocasió, perquè això me va cridar l'atenció,
de Castiria, el vaig comprometre a Sergio que estigui en l'estudi i que ho faríeu, i han passat de llavors a, perquè eren l'estiu, de 6 mesos, més o menys, perquè acabava l'estiu, i no s'ha fet res, considerant que s'hagués pogut aprofitar aquesta ocasió, ja que ho posa aquí, perquè ens hem trobat escrit això aquí, per posar el preu, perquè tornem a entrar dins, a dins la temporada, on les caravanes ja actualment ja n'hi ha. No, bueno, espérate, si él quiere, ¿no? Jaume, insistes, trobes que la taxa és baixa, jo te diré, l'impost de la taxa després de la modificació no podrà excedir en el seu conjunt del cost real o previsible, insisteix, és la nostra previsió, del servei o activitat de què es tracti, de conformitat a l'article 24.2 del text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals. És a dir, m'estimar més quedar per baix que per alt, perquè poden tornar aquesta ordenança fiscal a plenari i la podem adaptar a la realitat, que avui en dia la desconeixem. Són suposicions, com bé has dit, o fets previsibles com no s'empara la llei. Torno a repetir, que estic totalment d'acord. L'únic que trobam que l'estudi econòmic que reflexa aquests costos són insuficients. Hi ha costos que sí que se donaran, que considerem que s'haurien d'haver posat. Només dic això. No sé si per... Sí, sobre el tema de las caravanas que hacía referencia, comentarte que precisamente el lunes tenemos una reunión con la presidenta de la Asociación de Autocaravanas de Mallorca para acabar de poner cuatro puntos en el reglamento, y luego tenía pensado hablar con vosotros para exponerlo y traerlo a pleno en el próximo pleno. Toni, ya vamos. Bueno, nosotros votaremos a favor de que ese... ja han votat a favor del reglament d'això. A més, jo crec que en la línia del que ha parlat la portaveu del Partit Socialista, aquestes instal·lacions no m'han costat res. Jo no vull comparar amb Manacor en concret, però sí que vull comparar, perquè no, és un servei que m'ho ha donat el servei ferroviari de 10 anys, i penso que sí, que està bé, que l'animem, perquè això fa molt d'anys que no està, és un espai preciós, i que jo penso que és bo, ja, en principi, que sigui barat, tota la nostra opinió, i que no m'ha costat res dins les instal·lacions d'edificis, i no l'han qüestionat, per suposat, l'informe de l'interventor, perquè aquí sí que moltes l'han mirat, hi ha costos fixos, en costos de personal, si ara de costos previsibles de servei, al final quantifica els costos en 5.702, i la tassa d'això no hi pot guanyar. Per tant, jo evidentment no estic en capacitat per qüestionar l'informe, però sí que és vera que sí, doncs, perquè és vera que 365 igual no se compliran, però sempre som atents en el de modificant. Per tant, nosaltres votarem a favor. Maribel, no, simplement mos hem estès en el punt de reglament per diversos motius que ja vam explorar a la comissió i que jo no me satisfan del tot, però vist que ha sortit endavant, l'aprovarem. Molt bé. Sí, claro. Bé, nosaltres des de la regidoria de joventut, és una demanda que fan tots els joves de Son Cervera, no tenen cap local allà on puguin anar a fer aniversaris o juntar-se, i jo trobo molt contenta de que inclús pares i mares que vulguin fer aniversaris o quintos que se vulguin reunir o qualsevol persona que vulgui anar a fer una festa o una trobada allà, pues, per fer de 15 euros puguin aprofitar l'estació, que fins ara sí que estigui desaprofitada perquè estigui tancada. Per tant, ojalà estigui llogada 365 dies i que vengui qui vulgui. Si fan un bon ús, que vengui qui vulgui. Molt bé, doi, vista que... No discutim això en concret, no discutim això, és que feis tard en què s'utilitzi l'estació, perquè ha estat degradada 4 anys,
A principi de legislatura varen fer un conveni en serveis ferroviaris i resulta que ha sortit hasta per la premsa en moltes ocasions de la manera que es deia, la degradació que tenia. No és això que estem discutint. Nosaltres intentem aportar el nostre punt de vista en aquest sentit. No sé si vosaltres vos heu plantejat posar un depòsit de garantia, malgrat sigui de 30 euros, que és el que hi ha previst per la sanció mínima en cas d'incompliment, que tampoc no està de més, que quan llogues qualque cosa posis un depòsit de garantia que te tornen amb a tornar a la clau. Ara, per això sé que vosaltres valorau altres qüestions. Nosaltres consideram que ja està bé que el poble hagi de mantenir determinats gastos i la gent no pugui col·laborar en sus que fa dels elements municipals, només faltaria. Bueno, Jaume, feim tard, afortunadament, varen tenir i tenim un govern socialista a la comunitat autònoma que no cedeix espais públics. Abans, el Partit Popular ho treia a concurs i les empreses privades no se presentaven perquè les condicions no les interessava. Dius que no es costarà dos més. Jo no ho sé. Dic que si mos costa dos més, ho tornaré a dur i se tornarà a modificar. Però que no vull que la gent pagui de més avui en dia perquè són fets futuribles que no tenen coneixement de lo que podrà passar. Sincerament, contents de que la gent pugui disfrutar de les instal·lacions. Feim tard, no 4 anys, feim tard des de que tenia que haver arribat el tren i no ha arribat. Que espero que un dia arribi, eh? Referent a això... Si el propietari del local té unes previsions, l'Ajuntament no hi té res que dir, l'Ajuntament ha d'esperar que el propietari del local vulgui fer un conveni i si opta per fer-ho així. Però des que té l'Ajuntament ús del local, feix tard, perquè fa 4 anys i ara duix l'ordenança. Fa 4 anys. I del cost que ha d'assumir el poble, ja n'estem acostumats, perquè en el poliesportiu tenim l'exemple. Bueno, aprovarem un punt de partida i segurament que aquesta, ojalà, d'aquí un any l'haguem de tornar a revisar perquè hi ha molt d'ús. Així que vots a favor d'aquest punt? Abstencions? Vots en contra? Sí, en contra. Adéu, jo, honesto. Jo.